Hola a tots i totes, soc la Laia, la supervisora d'Associació Dinàmic i la responsable del casal de l'Escola Nausica. Aquest és un vídeo que intenta suplir una mica la reunió que havíem de fer per presentar el casal a les famílies de l'escola. Pot ser que algunes de vosaltres ja ens coneixeu de les edicions anteriors que hem fet, que realment és un casal que ha anat creixent i estabilitzant-se i que n'estem molt orgulloses i orgulloses perquè han funcionat molt bé, no?, les últimes edicions. Així que estem contentes de poder-nos trobar, ni que sigui telemàticament. Primer de tot, també us volíem desitjar que tingueu molta salut, que estigueu bé, que esperem que els efectes d'aquesta crisi que estem patint a tots els nivells, malauradament, no us hagin afectat massa i que si us han afectat, que tingueu tots els ànims i tota la força per tirar endavant, no? Aquesta situació, a més, evidentment també afecta a l'estructura de les activitats que nosaltres teníem planificades amb vosaltres. I el que hem fet durant aquestes setmanes, a més d'intentar remar aquesta situació, és preparar totes les eines i tota l'estructura perquè vosaltres pugueu fer la inscripció i les beques i tot el procés de pensar en aquest estiu que sembla tan llunyà però que no ho està tant, fer-ho de la millor manera possible i que sigui entenedor i fàcil, no? Com sabreu, enguany el casal de l'Escola Nausica ha entrat com a casal homologat a l'Ajuntament de Barcelona i això vol dir que formem part de l'estructura general que l'Ajuntament preveu per aquesta circumstància. Això vol dir que farem aquest any tant la inscripció com la sol·licitud de beca de forma online i que, a més, totes les tramitacions passaran per nosaltres i de forma telemàtica, és a dir, no haurem de presentar res ni a l'Ajuntament, ni haurem d'assistir a reunions presencials, ni haurem d'anar a fer el procés de beca a l'escola perquè tots aquests organismes estan tancats. Perquè us sigui fàcil entendre aquest nou procés i que sigui amè i entenedor, hem creat un PDF explicatiu especial pel vostre casal, que està penjat en una carpeta Drive, que és on heu accedit, perquè si no, no m'estaríeu veient ara. I a part d'aquest PDF teniu un altre vídeo, a més d'aquest, que aquest és el de presentació, tindreu un vídeo on us explicarem pas per pas aquest PDF, que normalment és el que us entreguem en paper durant la reunió, i accedirem a totes aquelles eines noves que tenim per poder fer tot el procés. Així que res, esperem que us sigui d'utilitat aquesta eina. També pot ser que durant aquesta explicació hi hagi alguna circumstància personal o algun dubte que teniu que no quedi resolt perquè ho explicaré de la manera millor possible, però sí que és veritat que ho faré d'una manera general. Per tant, si la vostra família té alguna característica o alguna circumstància que creieu que no es veu resolta pel vídeo que us envio, doncs el que podreu fer és contactar amb nosaltres tant els telèfons com a les direccions de correu electrònic que us donarem després i d'aquesta manera intentar solventar tot el que seria els dubtes i comentaris que tingueu abans de començar les inscripcions. Les inscripcions comencen dilluns que ve, és a dir, encara tenim tota la setmana que ve perquè pugueu veure els vídeos, perquè pugueu remenar la documentació, perquè n'estigueu una mica al cas, puguem parlar si us cal i a partir de dilluns sí que anar fent de dilluns 27 d'abril sí que anar fent tot el procés per anar-nos inscrivint. Sobretot és important que seguiu amb ganes, alegria i il·lusió el fet de plantejar-nos l'estiu i d'alguna manera tenim la certificació des del Departament d'Educació que es faran als casals, estan totes les nostres activitats confirmades i, per tant, sabem que en grans trets podrem seguir amb el que teníem planificat. Sí que és veritat que pot ser que hi hagi noves normatives, que hi hagi noves especificitats que ara no coneixem, sobretot pel que fa de cara a les excursions o a les sortides o als desplaçaments. Com que encara no sabem exactament com serà ni quan, agafarem l'estructura general i l'adaptarem a les noves normatives que vagin sortint, faltaria més, i us anirem informant de tots els canvis que això suposi. De moment, us volem transmetre tranquil·litat perquè tota l'estructura general del casal ja està preparada, tant pel que fa a excursions i sortides, que estan totes reservades, com també pel que fa al grup educatiu, que també està confirmat, totes les eines d'organització prèvies també estan preparades perquè les pugueu usar tant vosaltres com els vostres equips educatius
i per tant, doncs, dins del possible, intentar seguir amb els nostres plans i amb la nostra il·lusió de fer un casal d'estiu junts i juntes i adaptar-nos a allò que ens va sortint com fem sempre. Així que res, esperem que us sigui amè aquest vídeo explicatiu i que si teniu algun dubte, doncs seguim en contacte. Moltes gràcies.